Hola, molt bona vesprada. De nou estem amb tots vostès, així al temps de magazín a Telesafor, que els oferim des de l'hotel RH Bairén, de primera línia de la platja de Gandia. Ja acabem de veure els exteriors d'aquest hotel RH Bairén, meravellós. No dubten, si estan buscant un allotjament o tenen que recomanar a algun amic o amiga que ve de fora, doncs així poden trobar un allotjament perfecte. Nosaltres venim així perquè estem molt a gust per a gravar el programa, el magazín de Telesafor, per a parlar d'assumptes interessants. Avui anem a parlar de fibromiàlgia, i és que les persones afectades per aquesta malaltia estan d'enhorabona perquè han donat una passa important després de l'aprovació d'una proposta no de llei en les Corts Valencianes que suposa un avanç, encara que no baixin la guàrdia, li ho recorden a la Conselleria, un avanç per a la creació d'una unitat específica i que suposa reconèixer encara més i atendre com toca aquestes persones afectades per fibromiàlgia. És l'assumpte que proposem avui. Els ho avançava fa uns moments, anem a parlar de la fibromiàlgia, motiu d'aquesta proposició no de llei que ha estat aprovada a les Corts per a la necessitat del col·lectiu de persones afectades per la fibromiàlgia de tindre diagnòstics diferencials i també graus diferenciats de discapacitat i d'invalidesa. Anem a saber realment això en què es tradueix i anem a saber-ho de primera mà, perquè amb nosaltres es presenta és Luisa Arias, presidenta d'AFISA, l'Associació de Fibromiàlgia de la Safor, amb seu en Oliva, i a més Luisa, presidenta de la Federació Nacional Valenciana de Fibromiàlgia i Sensibilització Central. Luisa, bona vesprada. Hola, buenas tardes. Bueno, estamos hablando de introducir el tema muy resumidamente. Una proposición no de ley aprobada que tiene en cuenta la necesidad del colectivo de personas afectadas por la fibromialgia de tener diagnósticos diferenciales y también grados diferenciales de discapacidad y de invalidez. ¿Estamos hablando de un paso importante el que se ha dado, Luisa? Mucho, mucho. Uh-huh. Esto llevamos años intentando llegar hasta las Cortes Valencianas y que esto se lleve a término. Y a raíz de unas jornadas que hubo en Oliva, pues la diputada por Compromís, Isaura Navarro, y luego una reunión que tuvimos en Oliva también con diputadas del Partido Socialista, pues se unieron y se hicieron los dos partidos, los dos grupos hicieron una propuesta no de ley. En esa propuesta no de ley solicitamos una unidad de referencia de fibromialgia y de enfermedades de sensibilización central. ¿Por qué la solicitamos? Porque es necesario que se hagan diagnósticos diferenciales y dejemos de estar solamente encasilladas o englobadas en fibromialgia, cuando son enfermedades que afectan a todo nuestro organismo, son enfermedades inmunológicas, lo cual quien tiene una puede llegar a la otra, como es el síndrome de fatiga crónica, sensibilidad química, electrohipersensibilidad. Solamente hay dos que están reconocidas en la Organización Mundial de la Salud, que es el síndrome de fatiga crónica y la fibromialgia. Y la SQM está reconocida en España, pero la Organización Mundial de la Salud no. Entonces lo que se está luchando es tener esta unidad para que el colectivo de la Comunidad Valenciana, que estamos en 204.000 pacientes afectados. 204.000 pacientes afectados en la Comunidad Valenciana. Diagnosticados. Diagnosticados. Los que están sin diagnosticar, ni te lo cuento. Pero hay un descontrol tan grande y un desconocimiento tan grande, tanto a nivel colectivo como a nivel sanitario, que no sabemos dónde ir. O sea, la mayoría de las personas que sufren estas enfermedades te mandan al reumatólogo, el reumatólogo te dice tienes fibromialgia, vete a tu médico de cabecera. Pero llegamos al médico de cabecera. El médico de cabecera te dice que, bueno, que él no puede hacer nada. Tratamiento psiquiátrico y ya está. Y no es así, no es así porque realmente no existe ningún tratamiento adecuado para estas enfermedades. Nos ayudan un poco, pero las que no tienen sensibilidad química, las que tenemos sensibilidad química, no tenemos acceso prácticamente a ningún medicamento. Claro, Luisa, se trata del paso que se ha dado, era un paso necesario porque se trata de poner fin a una situación injusta que se estaba dando en las personas afectadas por las diferentes dolencias o síntomas de fibromialgia. Sí, porque necesitamos tener una unidad de referencia con personal sanitario preparado para estas enfermedades, que conozcan estas enfermedades que suponen
las que engloban todas estas, porque decimos englobar, pero cuando decimos englobar no queremos decir que sean de sensibilización central y ya está y las demás se olviden. No, cada una es una enfermedad diferente, pero que nos afecta al sistema nervioso, con lo cual hay que tener en cuenta que no hay avances, no hay estudios concretos ni investigaciones. Lo que hay son teorías de grupos de investigación a nivel internacional y de aquí de España muy poco, entonces nos basamos en eso. Necesitamos que el paciente o la persona que sufre estas enfermedades tenga su diagnóstico correcto, que tenga su grado de incapacidad o de valoración para una minusvalía y poder tener acceso a un puesto de trabajo adaptado a ellos. En caso de la fibromialgia no se puntúa, te dan 2 puntos. Claro, estamos hablando, Luisa, de fibromialgia. Yo, por lo que yo recuerdo, hace no muchos años, cuando se hablaba de hasta tener claro qué era la fibromialgia, como que no se tenía muy en cuenta, iba a decir, no es que se burlaba, pero no se tiene en cuenta como... porque la gente, yo recuerdo que al principio de todo esto, la gente decía que se notaba cansada, que no tenía una movilidad demasiado pues normal. Claro, no se achacaba a ninguna dolencia, a ninguna enfermedad, y todo decía pues que estaba en la cabeza de esa persona. Sí. Se ha tenido que pasar muy mal durante todo ese tiempo, por eso insisto, el paso al que habéis llegado ahora, desde esos inicios. Sí, yo se llevo ha pasado mucho. Mucho, mucho. Yo llevo 11 años en la lucha y hasta llegar a poder consensuar un grupo de asociaciones que tengan, digamos, las ideas bastante claras de cómo trabajar y cómo enfocar esto, ha costado mucho. Y las pocas que somos lo hemos conseguido gracias a estas diputadas, gracias a estos grupos y sobre todo gracias a todos los grupos parlamentarios que lo han aprobado en consenso, con lo cual es un avance muy importante. ¿Qué pasa ahora? Pues ahora pasa que la piedra está en el tejado de la Consellería de Sanidad. Claro. Entonces, ahora estamos a la espera de que la consellera o el Departamento de Sanidad, los respectivos directores sanitarios, inspectores, todos, se pongan en contacto con nosotros, estamos solicitando citas, para poder hacerles ver que es necesario que esto se ponga en marcha. Porque hay gente joven, hay adolescentes y hay niños que lo están pasando muy mal y no hay derecho, no hay derecho a ello. Tenemos derecho como cualquier otra persona que sufre otro tipo de enfermedades. Entonces, ¿por qué a nosotros se nos encasilla la fibromialgia y se nos deja como aparcados ahí? Ya no tenemos derecho a más pruebas, ya no tenemos derecho a nada más. Y me parece injusto, porque por no hacerse diagnósticos diferenciales o muchísimos profesionales, por ver la palabra fibromialgia, ya no hacen ninguna prueba más cuando van las personas que la sufren con otros síntomas y nada, todo lo achacan ahí. Y yo tengo casos en la asociación que hoy en día han sufrido cáncer y ya tienen que tomar quimio de por vida, porque todos decían que era venía de la fibromialgia. Han pasado 2 y 3 años. Yo, de hecho, tengo un caso que está denunciado y estoy pendiente de que eso salga. Y en el momento que salga, por negligencia médica, se dará publicidad de una compañera que lo ha pasado muy mal y, de hecho, está tomando, como te digo, la quimio de por vida. Claro, es que, Luis, estamos hablando de la salud, de la vida de las personas. Por lo tanto, dices ahora que estáis a la expectativa. No bajáis la guardia. No. Y en esa demanda de reuniones para ya hacerlo todo efectivo, ¿estáis de momento teniendo respuesta o...? Pues mira, te voy a dar una noticia que ayer por la noche me confirmó la secretaria de la federación. Después de unos meses que solicitamos cita con la consellera de Sanidad, no habíamos tenido respuestas en diferentes departamentos. Y ayer se pusieron en contacto con nosotros para ver qué puntos queríamos tratar. Nuestra respuesta ha sido que todos los puntos están basados en la proposición no de ley y lo que queremos es que se ponga en marcha, conforme se habla en la proposición no de ley, del Hospital de Mislata, para tener un sitio, un centro donde dirigirnos directamente para los diagnósticos. Después sabemos que al final tenemos que pasar por los médicos de familia, eso está claro, pero para un diagnóstico diferencial y con base, si solicitamos un equipo profesional y una unidad multidisciplinar que nos lleve. Supongo que ese está la expectativa, es porque con todo lo que habéis pasado, que se me entienda, entre comillas, no os fiáis de los representantes políticos. No, porque
llevamos muchos años, hemos hablado con muchos de ellos y sí, todo muy sí, pero no, no, seguimos ahí en nuestra andadura y por eso esto ha sido un paso muy importante porque ahí ya tenemos una base, uh-huh. una base para decir a la consellería, no, hasta aquí, esto está aprobado, ahora otra cosa que ustedes lo quieran poner en marcha, pero aprobado está por todos los grupos. Entonces, lo que estamos pidiendo es ayuda a todos los ayuntamientos, medios de sí. comunicación, que nos den voz y sobre todo los ayuntamientos que hagan mociones para presentarlas a la consellería apoyando esta causa. Ya tenemos respuesta, el Ayuntamiento de Oliva ya se ha puesto en marcha, el de Burjasot también se está poniendo en marcha, el día 30 tengo reunión con el de Gandía uh-huh. y ya estoy pendiente de que mis compañeras pidan cita, pues lo que es en toda la comarca y fuera de ella, porque también tenemos compañeras fuera de ella. Y mis otras compañeras desde la Federación están haciendo lo mismo dentro de sus comarcas. Claro, estáis con el trabajo bien organizado para ir presionando a través de esas administraciones locales de cara a la consellería. Abarcamos Alicante, Castellón y Valencia. Uh-huh. Me comentabas antes, ¿eran cuántas personas afectadas en toda la comunidad valenciana? 204.000. 204.000 diagnosticadas, es decir, que eso puede ser la punta del iceberg. La punta del iceberg. Estamos hablando de que hace unos años se hablaba de un 2, un 3, ahora estamos hablando de un 4 a un 6% de afectación. Uh-huh. Bueno, Luis, sabemos que hay mucho trabajo por hacer, pero bueno, lo lleváis encaminado. Y lo que yo siempre digo, en el caso del movimiento asociativo, se va avanzando en el camino gracias a gente como tú, que no bajan la guardia porque están ya hartos de que o bien no les escuchen o bien de que no les tengan en cuenta. Y siempre llega algún representante político que te escucha y es el momento de aprovechar para empezar a encauzar y ver la luz. ¿Sabes lo que pasa con esto? Que al no tener unidades de referencia, no tener diagnósticos y los profesionales, muchos de ellos de familia, no estar concienciados o no estar preparados para atenderlos, porque muchos de ellos nos dicen, es que no sabemos qué hacer con vosotros. Tenemos compañeras que están siendo diagnosticadas y los familiares no los creen y llega un momento que ya no, ya el nivel psicológico se desmorona total, porque es una impotencia y una inseguridad hacia uno mismo sí. increíble. Y necesitamos, sobre todo, sensibilización. Es lo que necesitamos y pedimos. Y sobre todo, que esto no se quede parado, que siga adelante, que hay 6 meses para que esto se ponga en marcha. Y vamos a luchar, ¿eh? Pues ahí estaremos, al lado de vuestra lucha, para muchísimas hacernos eco de lo que surge y esperemos que sean buenas noticias, Luisa. Pues muchísimas gracias, ya os tendremos informados. Perfecto. Y gracias por darnos cobertura. Muchas gracias, Luisa. Hasta otra. Ya sabes, volvían a hablar de la fibromialgia en este pas que s'ha donat, però no hi ha que baixar la guàrdia perquè encara resta molt de treball que s'ha de centrar ahí en conselleria i si no, ahí estaran treballant des de l'Associació de Fibromialgia de la Safor i també des de la Federació Nacional Valenciana de Fibromialgia i Sensibilització Central per a que ninguna administració s'oblide del que s'acaba d'aprovar en les Corts Valencianes en aquesta proposició no de llei. Seguim, posem el punt i seguit en el magazín d'avui perquè anem a setar fins al que arribi la gala dels premis d'aquesta casa del Grupo Radio Gandia. Anem a conèixer dia rere dia a tots els premiats d'aquesta gala que serà a mitjans de novembre. Així és que anem a conèixer a un dels premiats d'aquesta gala dels premis del Grupo Radio Gandia. Fa quasi 10 anys que és col·laborador d'esta casa, del Grup Radio Gandia, i ara, per mèrits propis, ha sigut el guanyador de la categoria de Medi Ambient dels Premis Radio Gandia, en este cas, que celebraran, com bé saben, al Teatre Serrano el pròxim 16 de novembre. Parlem de Toni Orengo, un vell conegut d'esta casa. Toni, enhorabona pel premi. Ah, moltes gràcies, Enrique. I a la resta del grup i del jurat, i això, estic molt content i bueno, pues agraït a tot el món, que hagin pensat en mi. Jo no m'ho esperava, però bé, després pensant-ho, dic, bueno, pues alguna cosa sí que hauré fet per ser mereixedor d'este reconeixement. Estem rodejats de natura, sí, a la muntanyeta de Beniopo, molt a prop d'aquest paratge natural de Marxuquera, que com bé saps, Toni, va patir un greu incendi aquest estiu. En principi, quina seria la teva opinió al respecte de quan pugui estar més o menys un paratge com aquest tornat a regenerar i més o menys que sigui el que va ser, no en fa massa? Bé, sobre incendis,
hi hauria molt que parlar. Els incendis formen part del mateix medi, de les mateixes circumstàncies ambientals que defineixen la Mediterrània, i no és cap catàstrofe, diguem-ne. I clar, com que ho tenim i ens toca de prop, i més paratges que s'han estat conservant i del qual s'han parlat molt, però bueno, els incendis són inevitables, realment, han passat al llarg de la història de la vida natural. El que hem de temer una miqueta és la repetició tan constant que s'hi dona, no? Però al final tot ve de la mà de l'home, no? Que facilita que aquests incendis siguin tan negatius i que siguin tan reiterats. Respecte a la regeneració, això és una cosa que no... un temps determinat no sabria donar-te. Al final, l'ecosistema mediterrani està, ja et dic, està acostumat als focs i té tècniques o mitjans per a recuperar-se d'una manera ràpida dins del que seria la naturalesa. La naturalesa són espais de temps molt llargs, nosaltres sempre tenim pressa per veure les coses, però al final un percentatge important de la vegetació que hi ha a les zones cremades són plantes amb capacitat rebrotadora, de tal manera que ara si anàrem a veure aquests paratges ja veuríem coscolls, llentiscles, ginebrers, esparregueres, murtes, oliveres border, garrofer, etc., que ja estan rebrotant i que d'ací 4 o 5 anys ja tindran un parell de metres o 3 d'alçada i ja l'incendi quedarà bastant dissimulat. Ara, el que realment ens importa, vivim en una societat que allò, lo gran és el més important, els pins, que són el que donen el volum, realment, i això es desapareixen, i això no tornen a rebrotar tant i tal com estaven. Si tenien 10 o 15 metres, no tornarem a veure fins d'ací 20-30 anys que les llavors d'aixòs pis que s'han cremat ara estaran germinant en les pluges que estan donant-se, germinaran, però clar, és un procés molt més lent, però tornaran a veure a pins. I de fet, una de les dels valors naturals del lloc que s'ha cremat és el surar de pinet, que és la surera és una planta que s'hi dona per ací molt poc i justament en aquest punt és on està concentrada un bon surar. Pues les sureres ja estan brotant del mateix arbre, perquè són plantes o espècies que estan preparades per a aquest fet, no? per a combatre el foc. Els pins, que realment sembla que és el que ens importa, tardaran un temps. Però bé, de fet, si anarem a la muntanya ja veuríem que està verda, ja es veu el verdor i està substituint el negre i el gris de la cendra. Però, Toni, alguna cosa està fent-se mal. Ho dic més que res perquè ja no sé si és paper de les administracions, del propi activitat humana, que evidentment ha canviat molt el tema de ramaderia, d'agricultura, ja no s'acudeix a la muntanya en aquest vessant que s'acudia abans, no? Què està fent-se mal? Què pot fer l'administració? Realment és efectiu? Bueno, la meva opinió és bastant divergent de la opinió majoritària. Jo crec que la muntanya el que s'ha de fer és no fer res, que és el que demana, diguem-ne, la naturalesa. Està integrada per una espècie com som nosaltres, però pot viure sense aquesta espècie, com ha viscut durant mil·lennis o milions d'anys. Aleshores, el que vull dir és que, clar, sempre es parla de que la muntanya està bruta, de que està bruta perquè no hi ha pastoreig, perquè l'agricultura s'abandona. El pastoreig i l'agricultura són dues activitats que han impactat molt negativament en el medi natural. Si veiem aquesta muntanya que tenim ací a l'esquerra, quan jo era menut, no veuríem... Bueno, es veia el gris de les pedres. Per què? Perquè molta gent de Beniopa tenia cabres i tenia ramat d'ovelles i venien ací a pasturar o per calfar-se en casa. Me recordo que era Cisco i això, per encendre, l'agafaven romer, agafaven les mates d'Argelaga i rames de pins, el que hi havia. I era un impacte tal, una pressió sobre la muntanya, que pràcticament no hi havia vegetació. I no cal veure més que no d'esta muntanya, sinó qualsevol muntanya Gandia o de la comarca o del País Valencià en general. Comarques fotos de finals dels anys 40, els anys 50, veurem que estan totalment pelades. Vull dir que l'agricultura, l'activitat de l'home, això és un impacte grandíssim, tan fort o més com són els incendis, perquè els incendis, ja dic, que la natura té mitjans per a
per a refer-se. En canvi, de la mà de l'home continuada no té mitjans, perquè és una pressió dia sí, dia sí, dia sí, cada dia, venint així, en les cabres menjaven només tendres, brotets, les plantes acabaves de germinar, se les menjaven les cabres, la fusta, que ja era més vella, molt l'emportàvem als forns de pa o a les cases per a calfar, o bé s'agarrava l'herba per als dies de les saques que es tenien, etc. Era una pressió molt gran. Toni, estem parlant de que, com bé saps, flora, fauna invasora en la comarca de Sapor. Parlem de, per exemple, mosquit tigre, també presència de xavalins vietnamites. Ara està parlant-se inclús de que comença també a arribar aquesta temuda avispa asiàtica. Quin impacte pot tindre en la comarca de Sapor aquesta presència d'espècies invasores? Bé, això és un poc que forma part d'això que anomenem mundialització, i que té a veure també, pot ser en el tema del canvi climàtic, com que així cada vegada les temperatures són més elevades, doncs van arribant i van adaptant-se. El problema no és que arriben, el problema és que s'adapten i perduren espècies animals d'altres països, per això, perquè el transport d'avui en dia doncs, ven en contenidors de tots els països, moltes vegades s'utilitzen com a mascotes, perquè vivim en una societat que, com que s'ha de vendre coses, les coses que es venen són les noves. Ja no podem vendre gossos, que és el que hem de vendre, perquè la gent compra una cosa nova. Però anem a vendre un porquet vietnamita, o anem a comprar aus que provenen de quan més lluny millor, quan més colors. Un percentatge dels animals que portem s'adapten. Al final la gent es cansa de tindre el porquet vietnamita en casa, la solta, mira, doncs vaig a soltar-lo a la muntanyeta. La solta s'adapta a les condicions climàtiques i naturals i perviu durant temps. I això passa a les marjals, ja passa de fa decennis amb, no sé, el carranc roig, les gambúcies, les tortugues de Florida, etc. Ara les cotorres argentines que volen per la majoria de jardins, sobretot a València on va, i és un soroll constant de cotorres que s'han adaptat, semblen una au més de valenciana. Els estem veient per ací centenars de tórtoles. El rat que fa que estem ací n'hauré vist passar més de 100. Són tórtoles que provenen de Turquia, però les van tindre com a animal de domèstic, les teníem a les cases, a poc a poc s'han anat escapant i ara són una espècie més de la zoologia gandiana. Les plantes passa el mateix. Si esta muntanyeta que tenim ací, si pujarem una miqueta, hi ha una planta que és típica de jardins, que és la lantana o bandereta espanyola. Es planta molt als jardins, d'una manera pot ser inconscient. Són plantes que tenen aguanten molt la sequera i per lo que siga, llavoretes i això, animals fan un fruitet carnós, merles, tords, se la mengen i quan pugen a la muntanya defequen i la llavoreta queda allí i germina. Esta muntanyeta, per exemple, està plena d'aquest tipus de planta, una planta de jardí. Si anem a Rius, veurem la canya, i així en podríem parlar-ne de molts altres. És un problema important i que les autoritats pensen que s'haurien de posar a mà a l'obra ja de control i eliminació d'aquestes plantes, que el que fan és ocupar l'ecotop o el lloc que hauria de tindre altres espècies i a la llarga la substitueixen. I quedaran aquí, pues, si no fem res, al final desapareixerà la flora d'ací, amb la fauna que té adaptada, i vindrà una altra que serà diferent, i que no sabem exactament en el futur què passarà, perquè el problema és que aquestes plantes que venen de fora estan adaptades a les condicions actuals, però no pot ser a períodes, no sé, de sequera extrems, que les plantes d'ací sí que estan adaptades. Llavors, bueno, són canvis ecològics que no sabem del seu futur, del que vindrà, que serà, perquè ja dic, si aquestes plantes que estan així ara estan substituint a les autòctones, quan vinga un fet puntual, per exemple, molta sequera, si desapareixen també aquestes, com que ja havien desaparegut les que sí que ho haurien aguantat la sequera, doncs el problema ecològic serà greu. Toni, ets un ferm defensor de l'agricultura ecològica i referint-nos als cultius propis, autòctons d'ací, és molta els productes que estan desapareguent degut a aquesta pressió social o inclús comercial, no? que implica que alguns productes que estan ací desapareguen.
Bueno, el tema de l'agricultura ecològica és una cosa que va creixent, però va creixent d'una manera lenta, potser així no és com s'han de fer les coses, però per l'altra banda tenim l'agricultura convencional, que s'ha fet tota la vida, que té també una sèrie de problemes afegits, com són la competència en països tercers. Per exemple, ara, estos dies venia una miqueta notícia en un supermercat molt gran de Gandia, estan venent mandarines que venen de Sud-àfrica, ara no sé si de Sud-àfrica o de l'Argentina, o de l'hemisferi sud, en tot cas, quan ara tenim així plena temporada de la taronja d'ací, que és el que passa, pues, que possiblement aquella taronja és més barata per al comerç i estem derivant la taronja d'ací, l'estem pràcticament no comercialitzant en els problemes que allò suposa. I per altra cosa tenim l'agricultura ecològica, que encara és incipient, que té un preu superior, la gent encara, bueno, canviar els paradigmes socials és molt difícil, la gent està acostumada a anar als grans supermercats, comprar barat, comprar grans quantitats, i l'agricultura ecològica, que es fa molt de carinyo, d'una lentitud, pel mateix fet, això, de que és un procés més lent que altres tipus d'agricultures, ha de ser més cara. Aleshores, la gent no està encara preparada per a gastar més diners en salut que no en productes més barats, sense pensar una miqueta en el més allà, en la salut del planeta en general, o del medi ambient més proper, i sobretot en la salut dels propis familiars. És molt més sa menjar productes ecològics que no tenen residus de cap tipus, més sa i més positiu des del punt de vista ambiental, que no menjar productes d'agricultura convencional. Toni, estem parlant, ja hem parlat d'aquesta flora i fauna invasora, però a banda d'aquesta qüestió, el temut canvi climàtic, com pot arribar a afectar a la Safor? Bé, això és... Sempre podem emetre teories, no se sap massa bé. El canvi climàtic, ja, d'alguna manera, no ho sé, igual són intuïcions, simplement, no? Però ja estem veient-ho, no? La temporada primavera-estiu va allargant-se i el període de fred més curt, i això repercuteix en menys pluges, plourà menys, se suposa, o estem veient que plou menys, i de manera pot ser més concentrada. Però bé, aquestes característiques són simplement augmentar una miqueta el que ja tenim. Així, el clima mediterrani es defineix per això, pluges molt puntuals en tardor i una miqueta en primavera, i períodes secs molt llargs. El que se suposa és que això va extremar-se, i jo supon que el que hi haurà serà una adaptació una adequació, més que una adaptació de la flora i de la fauna, que suporten aquestes condicions, desapareixerà un percentatge per competència interespecífica, desapareixerà un percentatge d'espècies, tant animals com vegetals, que no s'adaptaran a aquests canvis, i en canvi altres espècies vegetals i animals s'adaptaran a aquestes condicions noves, diguem-ne, i seran les que proliferaran i les que hi hauran més. Però això, diguem-ne, al final també és una cosa que s'ha donat al llarg dels anys. Així potser fa 14 o 15 mil anys, en lloc d'haver pins i garroferes, segur que no hi havia fa 14 o 15 mil anys, però en lloc d'haver pins i carrasques, segurament hi haurien plantes en la fulla més gran, perquè era un clima més plujós, hi havia més humitat, etc. Els canvis ambientals s'han donat al llarg dels centenars de milers i fins i tot milions d'anys de la natura, i la vegetació i la fauna s'han anat adaptant. El problema el tenim nosaltres, que veiem que potser tots aquests canvis l'espècie humana no està tan capacitada per adaptar-se, no? Perquè nosaltres vivim a terminis molt curts, i en canvi les espècies, unes desapareixen, altres apareixen, i s'adapten a les circumstàncies. Nosaltres el que tenim realment és por del que passarà, com des dels principis dels temps, i d'ahir naixen les cultures i les religions, a través de la por, sobretot. Toni Orengo, Premi Medi Ambient de Grup Radio Gandia. Pròxim 16 de novembre és el moment de rebre aquest Òscar, no?, d'alguna manera. Enhorabona i gràcies per haver-nos acompanyat este ratet. Moltes gràcies a vosaltres per haver vingut així al meu poble, que és, i a la muntanyeta aquesta en la qual m'he criat des de minut, i que és l'origen de que ara tinga este premi
pot ser diguem-ne, pues això, que és reconegut i pot ser merescut. Gràcies. Gràcies. I fins així el programa, el magazín d'avui. Per nostra part, no res més. Desitjar-los que passen un bon cap de setmana i nosaltres tornem la pròxima setmana amb més assumptes, així, en el magazín de Telesafor. Fins aleshores, que ho passen bé.